Avui em vull disculpar. Benvinguts a la veu d'en Xavi. Avui no parlaré ni de la CUP, ni de Junts pel Sí, ni del president Mas, ni del govern espanyol. Avui parlaré del que sento i de com ho vull dir. Últimament tinc la sensació, ja fa un temps, que tinc la sensació que tots els mitjans, aquesta catalanofòbia que respira a les xarxes socials, als mitjans de comunicació, a segons quines entrevistes, a alguns diaris, jo crec que tot això ve una mica de l'admiració. Sí, i m'ho crec, Vull dir, jo crec que admiren Catalunya i els hi fa com ràbia no ser catalans. Els hi fa com allò que els hi cou l'estómac, que els hi surt com acideses i tal. Llavors vomiten tota una sèrie de qualificatius cap a Catalunya, però no és més que ràbia. Ràbia perquè tenen enveja, de fet. Clar, jo tampoc vull que la gent vagi envejant. L'enveja no és bona, no sana. I a la vista està que estan grillats, uns quants. Però clar, jo no vull que se'ls giri l'estómac i que els hi passi això. Llavors crec que el que puc fer ara mateix és demanar perdó. I hi ha moltes coses per les que demanar perdó. Perdó pels Pirineus, perdó per la costa catalana, la Central, la Brava i la Daurada. Perdó per l'Empordà, per la Fageda d'en Jordà i per la Cerdanya. Perdó pel Delta de l'Ebre, pel Pla de l'Estany i per Aigüestortes. Perdó per Barcelona, per Lleida, per Girona i per Tarragona. Perdó pel Maresme, per Osona, per la Garrotxa. Perdó pels volcans d'Olot, per Montserrat i pel llac de Banyoles. Perdó per la Pica d'Estats, pel Matagalls i pel Pedraforca. Perdó per la Moreneta, per Sant Jordi i pel Pi de les Tres Branques. Perdó per la Sagrada Família, pel Parc Güell i per la Pedrera. Perdó per la Seu Vella, pel Monestir de Poblet i pel Castell de Cardona. Perdó per les sardanes, pels castells i pels raig de bastons. Perdó per la Patum de Berga, per la Plec de Lleida i per les Sandes de Mataró. Perdó pels calçots, pel mató i pel cap i pota. Perdó pel fuet, per l'escalivada i per la crema catalana. Perdó pels pesos del Maresme, per les carxofes del Prat i pels tomàquets de Montserrat. Perdó pel xató, pel trinxat i per les anxoves. Perdó per en Salvador Dalí, per l'Antoni Miró i per l'Antoni Gaurí. Perdó per en Pau Casals, pel Salvador Espriu i per en Miquel Martí i Pol. Perdó per ser convergent, catalanista i independentista. Perdó pel català, per Catalunya i pels catalans, però sobretot perdoneu per no odiar Espanya. Jo perdo sent espanyol, així que perdoneu-me, però treballaré i lluitaré per aconseguir que Catalunya sigui un país lliure, democràtic i just, perquè sigui un país independent. Bé, espero que us hagi agradat. Si és així, podeu fer clic al botó m'agrada de sota del vídeo, compartir-ho a les xarxes socials i comentar què us agrada i què no. També us podeu subscriure al canal si encara no hi esteu subscrits i fins la propera. Bon dia. I és tan... By the seaside in my mind, I could walk